I a les residències de gent gran de les Illes hi ha hagut dues morts més en les darreres 24 hores, una a les Sèniors d'Inca, que suma 8 decessos, i una altra a la residència Bellantón de Sóller, que acumula ja de 9 víctimes mortals per coronavirus. Aquestes dues residències, a més, estan intervingudes des de fa ja uns dies pel govern balear. En total han mort ja 161 ancians. Als geriàtrics balears, 93 persones romanen en contagi actiu, 4 manco que ahir dissabte, mentre que 75 persones estan hospitalitzades, són 5 manco que ahir. A més, hi ha 52 professionals a les residències, que fan feina a les residències, que estan contagiats.